El matí de Catalunya Ràdio. Molta atenció al que ve ara al matí de Catalunya Ràdio, perquè avui tenim el plaer de parlar amb una jove prodigi, una noia que amb només 16 anys és trompetista, molt bona saxofonista, alt i soprano, ja ha fet més de 60 concerts als festivals de jazz més importants de Catalunya i que sona així de bé. Andrea Motis, molt bon dia. Bon dia. I benvinguda al matí de Catalunya Ràdio. Vens molt ben acompanyada. Joan Chamorro, el contrabaix, i el Josep Travé, la guitarra. Que el contrabaix havia sigut profe. Sí, és el meu profe de saxo. El profe de saxo tocant el contrabaix. Escolta'm, sou una mica els Globetrotters, eh? Està sent un èxit arreu, us ho esperàveu? Bueno, no, la veritat és que vam gravar el disco per fer una cosa que ens venia molt de gust. L'Andrea va cantar molt bé i a partir d'ahir, pues bueno, sembla ser que agrada moltíssim i nosaltres estem contentíssims amb això. Potser és el millor moment aquest, no? Doncs sí, estic molt contenta. Perquè Andrea és tan inquieta que sempre buscant temes diferents. De fet, del disco ara, en els últims concerts que hem fet, pues igual fem dos o tres temes, però els demés ja vol canviar, vol pues, sempre el tema d'avui. Això és un altre disco. Sí, ens estem plantejant molt seriament fer un disco i no molt tard. Per mi realment és molt fàcil treballar amb ella i veure com creix aquesta veu, no? Sorprèn molt amb la trompeta i tot. El talent i també en aquest sentit de la responsabilitat des de ben petita, eh? Un luxe per tots els oients del matí de Catalunya Ràdio, aquest Love Me or Leave Me. Gràcies. Som-hi. Don't let me be lonely. You won't believe me, but I love you only. I'd rather be lonely than happy with somebody else. You might find a night time the right time for kissing, but night time is my time for just reminiscing, regretting instead of forgetting with somebody else. Someone is you. I intend to be independently blue. I want your love, but I don't want to borrow. Have it today to give back tomorrow. 'Cause your love is my love. There's no love for nobody else.
Un luxe tenir-los al matí de Catalunya Ràdio. Andrea, moltes felicitats. Faràs les delícies de tots aquells que us vinguin a veure aquest estiu. Joan, gràcies pel projecte, per venir avui aquí. I aquesta guitarra màgica que també ens ha acompanyat aquest matí. Moltes gràcies a vosaltres. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio. Molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.